posar versus ficar. En valencià, posar i ficar tenen significats diferents. De fet, us pot ajudar a pensar en l'equivalència de poner i meter en castellà. Veritat que en castellà no us meteix nerviosos? Ni meteix tildes a les paraules? Senzillament, heu de saber que en valencià el significat més usual i literal de posar és fer que algú o alguna cosa estiga en un lloc determinat on no estava. En aquest sentit, seria sinònim de col·locar. Per exemple, posar la taula al costat de la finestra. O posar una coma en una frase. Atenció, perquè aquest verb també té el significat figurat de tornar-se, canviar d'estat. Per exemple, quan la vista s'ha posat roig o quan la vista s'ha posat content. Per contra, ficar té un significat molt més específic i purament literal. I vol dir fer entrar dins d'un lloc. Per exemple, sí que podem ficar la clau al pany o podem ficar-nos els diners a la butxaca. Fixeu-vos que quan el fem servir en expressions idiomàtiques sol ser en usos figurats d'aquest mateix sentit, com ara quan fiquem el nas o fiquem la cullerada en els assumptes dels altres o quan fiquem la pota. Dit això, què ens dieu? Us posarem o us ficarem un gomet verdet en les pròximes produccions?